vaig ensenyar-vos com dibuixar la cara d'un gos d'una manera que pugueu recordar. Una història. Hi havia una vegada un xiquet que estava jugant al jardí de sa casa. Estava saltant a la corda. De sobte va començar a ploure. Cauien unes gotes molt, molt grans. Aleshores, es va posar dins del cotxe del seu pare. Així no es banyaria. Com estava fent-se fosc, va decidir encendre els llums. Primer una, després l'altra. I també va posar la capota del cotxe, ja que estava entrant l'aigua. I de sobte va començar a caure l'aigua pels costats. I ja tenim la nostra cara de bosc.